El teixit industrial català amaga sorpreses positives, com disposar d'una de les fàbriques d'esquís i esnou més avançades tecnològicament del mercat. La fàbrica Rossinyol, inaugurada l'any 1972, va resistir les deslocalitzacions dels anys 90 i ara s'ha consolidat com una de les unitats de producció més actives. Avui, per unes hores, s'ha trencat l'habitual tranquil·litat en la cadena de muntatge. El doble campió de la Copa del Món de biatló, l'atleta de la Catalunya Nord, Martin Forcada, ha vist com es fabriquen els esquís de fons amb els quals ell competeix i que l'han convertit en el número 1 del rànquing mundial de biatló. Estic molt content de ser el número 1 i és molt treball per a les Juegos Olímpicos este any i quiero la medalla d'or. Nascut a Ceret fa 24 anys, el palmarès de Martin Forcada és excepcional. 33 victòries en Copa del Món, 3 medalles d'or en l'últim Mundial i una medalla de plata en els Jocs Olímpics de Vancouver. Són alguns dels fets més destacats de la trajectòria esportiva d'aquest francès que al seu país coneixen com el biatleta català. Martin Forcada ha volgut supervisar personalment els esquís de fons que portarà la temporada que ve. Una campanya molt especial i marcada pels Jocs Olímpics d'hivern a Sochi. Miquel Ribas, TV3, Artés.